Bon dia. Des de Ràdio Santa Perpètua tenim una notícia d'última hora. Us informem de que els Reis d'Orient han demanat novament la col·laboració del poble de Santa Perpètua de Mogoda per acollir el centre d'emmagatzematge de regals de tots els infants de la zona del Vallès Occidental. A la zona de la central tenim a la nostra companya Estrella Núñez. Estrella, bon dia. Bon dia, Andrés. Estem aquí al local on t'ha, suposadament, han muntat la central de Reis. Passa, que anem a esbrinar si trobem algú perquè ens pugui corroborar aquesta informació. Perdoni, som de Ràdio Santa Perpètua. Vostè és? Bon dia, jo sóc en Folguera. I bé, sóc un dels encarregats aquí del magatzem de la central dels Reis. Amb què la puc ajudar? Doncs jo venia precisament a això, corroborar que la notícia que havíem sentit de que novament els Reis Mags havien confiat en Santa Perpètua i havien demanat ajuda, doncs que s'estava muntant la central dels Reis. Sí, però... perquè és un secret. Però sí, és veritat. Bé, de fet, a mi el que m'han fet arribar és que l'altre dia ens van trucar i perquè estan molt contents amb el bon funcionament de la central dels Reis i de com tracten aquí els nens i llavors, clar, òbviament volen repetir. I és que sempre volen repetir. I sí. Bé, de fet, jo ja estic aquí treballant, ja ens hi hem posat a començar a preparar caixes amunt i avall, a muntar-les, perquè el dia que obrim portes de la central dels Reis, doncs ho tinguem tot a punt. Així, ja se sap quan començarà la central de Reis? Sí. Serà el dia 2, 3 i 4 de gener. I estarem aquí treballant sense parar per rebre tots els nens. Bé, de fet, podran portar la seva carta a l'oficina de correus i després també els hi farem doncs, una petita visita per aquí, per la central dels Reis. Jo hauria d'anar tirant perquè tinc feina... Ah, perdona, una cosa molt important. Apunta també això, 2, 3 i 4 de gener a partir de les 5 de la tarda. És l'hora que nosaltres comencem a treballar i després estem aquí tota la nit perquè hi ha molta feina aquells dies. I els reis són molt exigents i volen que tot sigui perfecte. Bé, volen que la nit de Nadal, la nit de Reis, sigui perfecta. Moltes gràcies, senyor Folguera. No el destorbem més, eh? Un plaer. Estrella, pregunta-li si et deixa accedir al magatzem. Em comenta el meu company si podem passejar per el magatzem. Bé, sí, cap problema. Com a casa seva, eh? Jo vaig tirant. Adéu. Gràcies. Doncs sí, anem a veure què trobem pel magatzem. Ara mateix som uns privilegiats. Ens estem endinsant al que serà la central de Reis d'aquest any. Estrella, ja ets a dins? Sí, Andrés, hem accedit a la central, estem aquí dins del magatzem i hem trobat a una de les operàries, la Flash, que la veiem molt, molt ocupada. Doncs sí, ara estava acabant de repassar les adreces dels nens i nenes que viuen al barri de Can Folguera. Uf, tinc el cap com un bombo. Al matí he repassat les adreces del barri de la Creueta i crec que m'explotarà el cap. Quina feinada! I ens han xivat, que aquest any tindrem central de Reis. Però aquest any 2020 està sent molt diferent amb la Covid-19. Com funcionarà la central? No heu de patir per res. Ja sabeu que els Reis d'Orient ho tenen tot molt ben preparat. Els nens que vulguin venir a visitar-la hauran d'agafar, com sempre, entrada prèvia des de casa. Això sí, només podran venir acompanyats d'un adult, perquè és que si no, no hi cabríem tots. També, els grups seran més reduïts i tindran prioritat absoluta els infants que hagin de portar la carta. És lògic, perquè si entren més adults que infants no hi cabrem tots. I quins canvis més hi hauran? Doncs com a tot arreu, noia. Les normes de seguretat seran més estrictes. Haurem de portar la mascareta posada tota l'estona, mantenir-nos a distància un de l'altre i rentar-nos les mans a l'entrar i al sortir de la central. I en el cas que hi hagi algun infant que no pugui accedir a la central? Tots els infants que no puguin entrar a la central per deixar la seva carta, a fora tindran una bústia on podran deixar la carta i els arribarà directament als Reis Mags. Ja veig que ho teniu tot pensat, eh? Uix, i aquest soroll? Quin soroll que sento? Ah, és l'Andal, el meu company informàtic. Està acabant de reparar les màquines d'etiquetatge. Vés-hi, que segur que et pot explicar més coses que no pas jo. Sí? Andrés, podem allargar una mica més la connexió? Sí, encara tenim una mica de marge abans de la següent connexió. Moltes gràcies, Flash, et deixo treballant i jo me'n vaig a veure el teu company. Crec que tothom que ens escolta des de casa estarà d'acord amb mi de que volem saber més. Potser pots esbrinar, Estrella, si aquest any hi haurà cavalcada. Doncs ara mateix li pregunto, sí. Perdona, Andal. M'ha dit la teva companya Flash que estaves aquí intentant arreglar la maquinària d'impressió d'etiquetes. Ui, faig el que puc. Ho intento, perquè són tantes les etiquetes que hem d'imprimir que la màquina ja treu fum. I ha dit que ja no vol treballar més.
Us veig molt atabalats, però és normal. Suposo que voleu tenir tot a punt per l'arribada dels Reis. Mira, no t'ho pots ni imaginar. Ara bé, el que se't dic és que això ho faig amb molt de gust, perquè quan veig arribar les tres carrosses amb els Reis al damunt, tu saps la satisfacció que sento de veure que tot està a punt i els joguets estan a punt de repartir-se. Què és el que sento? Aquest any també hi haurà cavalcada de Reis? Oh, i tant que sí! Però serà diferent. Però tots els nens podran veure els Reis. Avança'm alguna coseta, com serà? No ho sé. És que és un secret. Va, Andal. Mira, ara que ningú ens veu i ningú ens sent, els Reis vindran, no vindran, aquest any no vindran des de l'estació del tren, sinó que apareixeran muntats damunt de les seves carrosses. Però no podran anar acompanyats dels infants i dels nens i les nenes, que és el que més els agrada. Aquest any aniran totalment sols, però el que sí faran serà passar per tots els barris de Santa Perpètua i qui vulgui també els podrà veure des del balcó de casa seva. Ah, i Carmels aquest any hi haurà? No, Carmels aquest any no en tiraran els Reis. I llavors l'alcaldessa li donarà la clau als Reis com cada any perquè puguin obrir totes les portes de Sant... No, aquest any no ho podran fer, no podran pujar dalt del balcó. Però he sentit unes veus que m'han dit que l'alcaldessa els hi farà arribar la clau d'una manera o d'una altra, perquè els Reis puguin entrar a totes les cases i puguin repartir tots els joguets que han triat cada nen, que no s'equivoquin perquè tot estigui a punt. I Carmels, tal com t'he dit abans, a les carrosses no es tirarà cap ni un Carmel. Ni un. Ara haig de parar perquè ja t'he explicat masses coses i en renyaran. Escolta'm, tot això que t'he dit és tot secret, eh? Tot secret, sobretot. D'acord, Andal, d'acord. Et deixo aquí, que estàs molt atrafegat, eh? Et deixo aquí treballant. Doncs sí, ja ho heu sentit. Andrés, ho has sentit bé, no? Doncs sí, aquest any tindrem saltal de Reis i cavalcada de Reis. Això sí, ja sabeu, amb aquestes mesures de seguretat que ens toca tenir per culpa de la Covid-19. Nosaltres retornem la connexió als estudis centrals de Ràdio Santa Perpètua. Moltes gràcies, Estrella. Ja veieu que en breu arriba el Nadal i que, tal i com ens ha explicat l'Estrella Núñez, els preparatius estan en marxa. Animem a tots els infants a escriure les seves cartes i no diré a portar-se bé perquè aquest any els nens i nenes de Santa Perpètua han fet un gran esforç per adaptar-se a la situació de pandèmia. Així que estic molt segur de que algun regalet sí que tindreu. Nosaltres fem una petita pausa per la publicitat, però de seguida tornem. No marxem. Ràdio Santa Perpètua, al 107 FM.